això del corder. Mira, tu t'has posat un davantal, jo també. Mira, mira. Això és irlandès. Tot de flors silvestres irlandeses. Aquí tenim la frígola i la sajolida. També hi ha sàlvia i romaní i un petit trèvol que no prendrà part de la cocció del xai, però que ha crescut al jardí de l'Helena i avui agafa protagonisme com a símbol d'Irlanda. Per fer aquest xai, que anirà al forn, com el peix, cal preparar una salsa amb mantega i pa ratllat que s'ha de barrejar amb diferents herbes. L'Helena prepara un llit de poma i ceba. Damunt hi posarà la carn. Mentrestant, la conversa ens porta a parlar del predomini d'uns o altres hàbits gastronòmics. Reconeixo que moltes vegades substituïm la mantega per l'oli d'oliva. O sigui que la traïció la fem més amb l'oli que amb... Ara que tu dius això, me'n recordo que la gent, la de l'Ongueril, un dia que estava jo preparant el salmó que ella m'havia portat, me va recomanar molt vivament que al salmó li posés olive oil. Que el salmó li anava molt bé l'olive oil i mira, hasta cert punt és un intercanvi d'experiències gustatives, no? La Jane, de qui parla l'Helena, i el seu marit són una parella O'Callaghan que han obert un hotel-restaurant a prop de les ruïnes de l'antic castell familiar de Dromanin. I ara és quan se posa la motronja que tu has preparat. L'intercanvi de productes estableix que ells porten salmó en les seves visites a Catalunya i l'Helena i en Joan pernil quan visiten Irlanda. Després d'adobar la cuixa de xai amb la salsa de mantega, pa ratllat i herbes i de posar-la al forn, és justament el salmó qui entra en escena. L'Helena farà una pasta per untar el pa, ideal per a canapès. És una recepta molt senzilla de la gent que barreja a parts iguals salmó fumat i formatge cremós, que pot ser de diferents tipus. La pasta d'avui també porta una mica d'emperador fumat. En general, la relació dels irlandesos amb el peix ha estat desigual al llarg de la història. La pesca del salmó, la sardina o l'arengada va disminuir en picat en l'època de la Gran Fam. La pobresa de l'illa impedia equipar i arreglar les barques. Recol·lectar mol·luscos i crustacis a la costa era un dels pocs recursos marins assequibles, com ho fan entendre els cors d'aquesta cançó popular sobre una peixatera al Dublín del segle XIX. Dublin's fair city, where girls are so pretty, I first laid my eyes on sweet Molly Malone. She wheeled her wheelbarrow through the streets, broad and narrow, dry cockles and mussels, alive, alive, oh, alive, alive, oh, alive, alive, oh, dry cockles and mussels, alive, alive, oh. Una tradició celta explica que no s'han de menjar productes del mar perquè és allà on es reencarnen els avantpassats. Ens imaginem que aquest seria un costum difícil de comprendre a les terres del delta on ens trobem, fins i tot per a la família O'Callaghan, però també és cert que el redescobriment de les arrels irlandeses els va arribar per mar. El gran interès que teníem sempre era saber què havia sigut dels nostres avantpassats a Irlanda o si teníem parents a Irlanda. Amb aquest apellido tan xocant, no? Exacte, sí, d'on veníem i si hi havia parents. Què és el que va passar? Doncs un dia, cap als anys 20, em sembla que era l'avi, que va obrir un diari, es va trobar que hi havia un capità d'un vaixell que estava anclat a València i que portava precisament el cognom de Cornelio O'Callaghan, igual que el seu avantpassat, i correcuita, se'n va anar amb la dona, es va presentar al capità, li va donar una targeta i li va dir voldríem saber si som parents o no parents. I l'altre va veure l'escut inclús de la família i va dir però si és igual que el nostre. A la cuina, mentrestant, l'Helena ha preparat una salsa amb l'aigua dels musclos i el vi blanc. Hi ha afegit farina desfeta amb mantega i julivert picat. A la Saleta, la història de la família continua amb la primera visita, ara ja als anys 40, d'un O'Callaghan català a Irlanda. I com ens coneixerem? Perquè, esclar, no s'han vist mai. Bueno, doncs els portarem un clavell, un distintiu, un clavell vermell o alguna cosa així. I res, el meu pare i la meva mare van agafar
el tren en aquells moments, després el barco, van anar a York i a l'estació de York estava esperant el parent aquest, el Finn, no? El Finn, després de molts anys. I resulta que no va fer falta el clavell perquè eren iguals. Sí que semblaven. Un parell d'arròs també, blaus. El teu pare i ell. I ell semblava molt, i una abraçada allà i tal, i bueno, això va ser el començament. Va ser el començament d'una història de retrobades familiars i culturals que no han parat de créixer. Poc o molt, tota la família O'Callaghan de Catalunya ha establert vincles al llarg dels anys amb la terra dels avantpassats. Com a família sempre hem estat molt units, que és un tret molt irlandès, molt de clan. Les verdures, servides amb una mica de mantega, acompanyaran el xai, que ja s'ha acabat de coure, i també el peix, que abans ha preparat la Conxa. Per servir amb el xai, l'Helena també ha fet una salsa de menta amb fulles fresques picades, sucre i vinagre de vi blanc. A punt de dinar ens retrobem amb en Xavier, a qui vam conèixer en el capítol anterior parlant dels esports gaèlics. Ell i la seva dona acaben de tenir un fill, en Pau, que de moment, amb el permís d'en Joan Antoni, el net d'en Joan, és l'Ocàlagan més petit. La sobretaula és també l'estona dels Irish Coffee, una beguda que els emigrants irlandesos van crear fora del país i que ara ja és un símbol amb què tots s'identifiquen, com el castell de Dromanin, ara en ruïnes, i un dels principals assentaments del clan O'Callaghan a partir del segle XIII. Una història familiar que el destí va fer que acabés estrenyent els vincles entre Catalunya i Irlanda. Vale, venga. ¿Todos preparados? Vale. Venga, 300 quilòmetres costa amunt, les aigües tranquil·les de la badia dels Alfacs han donat pas al mar obert de la Costa Brava, als penya-segats de Sant Feliu de Guíxols i a l'aigua clara de les seves cales. A diferència dels O'Callaghan, que redescobreixen els seus orígens irlandesos, la Xibon i la seva família es troben en plena immersió de la cultura catalana des que fa un parell d'anys van decidir quedar-s'hi a viure. Potser el petit Luc és a qui se li ha girat més feina, intentant no perdre res de totes dues cultures. A l'hivern no n'hi ha de fruita, perquè fa molta fred. Però com ve l'estiu, surt la llimona, com se'n diu d'això en anglès? Cucumber. No? No ho saps. Avui al mercat s'han trobat amb en Gerard, un guixolenc de tota la vida i bon amic seu amb qui aprenen moltes coses dels productes locals i comparteixen els que també són propis de les latituds d'Irlanda, com aquestes fruites del bosc, especialment groselles o gerds que la Xibon ha pensat fer servir per fer unes postres.